El grup d'empreses Silter ha instal·lat a Viladecans les seves oficines centrals a la península ibèrica. Recentment, la companyia ha adquirit l'empresa Diversei i és líder mundial en seguretat alimentària, higiene i protecció de productes. Amb el segment d'alimentació, doncs, tots els envasats de productes frescos i per la part d'embalatge de protecció, doncs, quan ens comprem un ordinador, quan ens comprem un producte electrònic, una televisió, a vegades veiem una bombolleta o veiem una una escuma de, expandida, doncs aquests productes també són produïts per, per Silder i un molt útil i molt habitual és el, el sobre MyLife. Podem trobar productes de Diversell a l'àrea de solucions d'higiene, clarament doncs, productes de seu personal, eh, podem trobar-los a qualsevol hotel, a les àrees de seus, de neteja d'habitacions, a cuines, empreses que netegen i podem veure amb el seu, les seves estacions modulars de neteja els nostres productes, L'alcalde Carla Ruiz ha volgut destacar la importància de la innovació per a aquesta empresa que està en constant desenvolupament de nous productes que aporta molta innovació, que aporta també coneixement i que a més aporta també la voluntat de treballar amb nosaltres i de treballar amb altres empreses de la ciutat per fer projectes conjunts, per veure com podem aprofitar millor els seus coneixements i com nosaltres també des de la ciutat els hi podem aportar allò que és Viladecans. A la seu de Viladecans hi treballen 170 persones que formen part dels 25.000 treballadors que l'empresa té en diferents països.